Sporting, com dèiem, és una cita històrica pel Lleida Llista, que juga la seva primera Copa Continental. Ha hagut un primer llançament de Nolito. ...15 segons de possessió, encara rodant l'Sporting... ...compte que aixecava i picava la jugada de Verona... ...encara una altra rematada, salvant Martí Serra... ...pot córrer Lleida ara. Molt bé ara el Martí, sobretot amb aquesta aturada... ...i posant sobretot... En els seus inicis era doble partit... ...les últimes temporades hem vist la repetició... ...d'aquest llançament de Verona. I ho ha tornat a provar Gonzalo Romero. Lleida. Exactament, no deixa sortir el contraatac i això... ...si un equip com aquest que està fet per sortir el contraatac... ...i no poden sortir... encara molt... Compte que estava sol... Di Benedetto amb la bola, aixeca i pica Girao. S'ha aixecat Girao quan era a terra per tapar la rematada. Andreu Tomàs. Vives de primera! Girao una altra vegada. Joan, falten 10 minuts per acabar. Ha estat molt ràpid aquesta primera part, hi ha hagut poques faltes. 3 contra 2. Ha demanat el Sporting, encara no l'ha pogut tenir. Encara Di Benedetto buscava la bola al segon pal. Ara pot córrer l'Sporting i en això és perillós. Gonzalo Núñez, sec, al mig de la porteria, desviat Martí Serra. Trat Jordi Badia a pista, va part de Lleida Llista, que és qui la controlava. Ara anava a dir, Joan. Vives, compta aquesta bola. Se l'emporta l'Sporting. Magalhães canvia a l'esquerra. Té la rematada i gol. El gol de Joao Almeida amb un contraatac. Hem advertit de la perillositat dels contraatacs portuguesos. I Almeida, una de les cares noves de l'Sporting, l'assistència de Magalhães. I Almeida cobra el marcador amb aquest 0-1. I va la rematada, atura amb el casc. Martí Serra encara segueix Pérez, falla, l'ha enviat fora. Bona aturada de Martí Serra, esvaint. Ho dèiem, a l'estic, al costat de l'estic, i amb el casc l'ha anat a treure el Martí. Molt ben llançat. Gepi Selva contra Girao. I va Selva, llançament. La bola que s'ha quedat morta. Penal. Doncs hi haurà penal. Prepara Andreu Tomàs el llançament, atura Girao, encara la continuació pel capità, encara Tomàs la rematada, una altra vegada Girao, que s'està convertint en un mur infranquejable. Ficava Nolito, encara treballant aquest atac llarg. L'equip portuguès compta la deixada per Nolito i gol. Com ha fabricat la jugada l'Sporting, com ha anat mastegant de mica en mica, com ha anat tocant fins a trobar aquesta combinació per Nolito, que fa el segon gol al minut 5 de la represa. T'estava dient, m'està agradant aquesta segona meitat, i aquí veiem una italiana, però curta, amb aquesta passada al mig, guanyant-li l'esquena, aquí veiem perfectament quan li guanyen a l'esquena. 0-2. Guanya l'Sporting, fa la primera finta. Encara Folguera, se li va una mica la bola i escombra, Girao. Hi ha silenci al pavelló. Algun xiulet ara, i va Nolito. El llançament a la tanca, desviat, però recollirà el refús. La seva rematada, el ferro. El ferro, Nolito. Això dona esperances al Lleida Llista en aquests 8 minuts que queden. Apel·lem a l'esperit d'Andorra, 4 gols per Vives en aquella final. Llançament, Girao, amb la cama a la llunya. Tots quatre, Joan, és complicat, eh? Amb un porter en el qual necessites fer alguna cosa més, no? Poc més de 3 minuts. I tots els llançaments que fan, doncs pràcticament no arriben ni a la porteria. Tots són a... Bloquegen molt amb les cames i els estics, eh? Exacte, en compte... Bon detall de Verona, sortint de la tanca, la passada per Nolito, que aixeca. Era Souto, aixeca i pica, i sentencia pràcticament la final. Souto, que ha rebut a l'interior de l'àrea, aixecat i ha picat. 0-3, a minut 22, amb el Lleida buscant-ho, amb el Lleida insistint aquesta passada. Sol Souto, aixeca i pica. 3 minuts perquè acabi aquesta final. Ivan Olito, atura Martí Serra, allunyarà amb l'estic, compte que encara Olito la pot conservar, arriba com un coet. Souto l'ha aturat Martí Serra, hi haurà penal. Ha agafat la pilota i se l'ha quedat a dintre.
El llançament, el Ferro, encara continua Núñez, se li escapa una mica la bola, aixeca i pica! Quina mà ha tret ara! Quina mà ha tret ara Martí Serra! El seu gol en aquesta final. Fa el llançament, refusa Martí Serra, el refusa el travesser, el Ferro, Toni Pérez. I els últims llançaments. Aplaudeix el públic. Andreu Tomàs, el llançament desviat. I torna, s'ha mogut. Però de repetir. Ho prova i gol, gol! Gol d'Andreu Tomàs per fer l'1-3. Ho celebra amb els seguidors lleidatans. Com a mínim és un premi menor. Sí, sí, molt enfadat, el Guirao, molt, molt enfadat, per aquest gol. Volia... És que per un porter acabar a 0 és importantíssim. Més del que es pensa la gent, no? Quedaran 15 segons. L'Sporting que aguanta la bola i deixarà córrer el rellotge. Ja ho comença a celebrar la banqueta portuguesa. Però mira, l'únic que no ho celebra és el Guirao per aquest gol, El no li torna a celebrar, però ell està enfadat, realment, per aquest gol que no li ha agradat gens, gens ni mica. Alguns seguidors portuguesos, final, victòria de l'Sporting per 1-3, en una final que hem estat comentant, ha dominat amb autoritat, allà s'ha trobat amb un Guirao immens. I aixeca l'Sporting, campió d'aquesta Copa Continental.